La situació privilegiada de la muntanya de Sant Sebastià de la Guarda ha fet que sigui un lloc ocupat continuadament des de l'antiguitat, des d'on controlar el territori i el mar. Els primers vestigis els podem relacionar amb el dolmen de Can Mina dels Torrents, sepulcre de corredor neolític construït amb lloses de granit i datat entre els anys 3.400 i 3.000 abans de Crist. El cim de la muntanya va ser ocupat entre els segles VI i I abans de Crist per un poblat ibèric, les excavacions del qual han posat al descobert habitatges, sitges i forns. La inseguretat de la costa va ser el motiu de la construcció, durant el segle XV, d'una singular torre de guaita, la més important del terme, que es comunicava amb l'interior mitjançant tocs de campana o fumeres. S'usava també com a lloc de culte. L'afluència de pelegrins la va fer petita, i a principis del segle XVIII es va construir una nova ermita que comptava també amb un espai de lleure comunitari i una hostatgeria. El far, inaugurat l'any 1857, va ser el darrer dels edificis que es varen construir. És el far més important de Catalunya i el de més projecció lumínica de tot l'estat espanyol. Des del centre de visitants es pot fer la ruta dels miradors, que comença amb una exposició que mostra la llarga relació de la muntanya amb els palafrugellencs.